Disposar de cartografia actualitzada i uniforme del territori català és fonamental per a la presa de decisions efectiva, la gestió sostenible del territori i el desenvolupament integral de Catalunya. També ho és per facilitar el dia a dia a la ciutadania. Cada vegada més la ciutadania i els gestors del territori necessiten informació cartogràfica actualitzada en el mínim temps possible. Per això, a l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya utilitzem les tecnologies més avançades i els processos més eficients per poder produir i distribuir la nostra geoinformació en el mínim temps possible. Comptar amb mitjans propis com avions, sensors i un centre de procés de dades és clau per capturar i produir ortoimatges de manera constant i eficient. Una ortoimatge es genera a partir de fotografies aèries que han estat corregides de les seves deformacions geomètriques i georreferenciades. Així, cada píxel representa amb precisió una ubicació específica sobre la superfície terrestre. Avui a l'Institut produïm l'ortoimatge de tota Catalunya dins de l'any en curs. L'optimització constant del mètode de captura, del procés i de la producció ens dona una millora en el ritme de treball, amb la qualitat del producte i amb el detall. Actualment generem ortoimatge de tota Catalunya anualment a 25 centímetres de resolució i ara iniciarem l'ortoimatge a 10 centímetres en zones urbanes. Les imatges recollides pels nostres avions es posen a disposició dels usuaris a través d'internet, mitjançant un servei de tipus Web Map Service, o WMS. Abans de tenir el producte final, mentre acabem els processos de georreferenciació, correcció radiomètrica i visual, les imatges ja es poden consultar de manera ràpida i provisional. Així, escurcem el temps en què posem a disposició dels usuaris les dades del vol de l'any en curs, i això facilita, per exemple, la gestió d'ajudes a l'agricultura. Un cop ja definitiva, l'ortoimatge que generem del territori es distribueix mitjançant l'ortofoto territorial. Es tracta d'un servei BMS multicapa que us permet accedir a l'ortofoto vigent, a les històriques i a la que es troba en procés de producció provisional. Podeu accedir a l'ortofoto territorial des del nostre connector OpenICGC per al Sistema d'Informació Geogràfica QGIS o com a descàrrega de fitxers a través d'eines web. També podeu consumir el nostre servei d'ortoimatge dins d'aplicacions de tercers com Wikiloc. Més enllà de la producció de l'ortoimatge, també generem ortoimatges de la costa catalana a una resolució de 10 centímetres dos cops l'any, amb un vol d'hivern i un vol de tardor. També recollim de forma express informació d'incendis perimetrant la zona de l'abast o d'episodis meteorològics que tenen afectació al territori, com pot ser una llevantada al litoral català o pot ser afectació a terra endins amb les conques hidrogràfiques. D'aquesta manera, contribuïm a la resiliència del territori davant de situacions d'emergència. És el nostre compromís envers la societat a què servim. Observar per comprendre, comprendre per actuar.